vingut a fer 3 coses principalment. Han vingut a fer exercici, han vingut a relacionar-nos entre nosaltres, que és una de les segones potes de la nostra vida, però sobretot després espero que la gent de Naturlàndia ens ofereixi un bon dinar perquè també ens el mereixem. Sabeu que Naturlàndia per nosaltres és molt important, se'ls ha de donar una empenta perquè fa poc temps que vam obrir totes les nostres instal·lacions, per tant estem molt contents d'avui veure quasi bé 250 persones aquí gaudint de totes les activitats. Si tots fem una mica d'exercici de forma regular, està demostrat que millora les malalties cardiovasculars, prevenim diabetes, hipertensió, colesterols famosos, dormim més bé i, sobretot, ens belluguem més bé. Però tot això porta al final, a la fi al cap, a que fem un envelliment actiu, que fem una manera d'encarar la vida positiva. Cal, com ha dit la consellera, mantenir la gent gran activa, amb una bona qualitat de vida i amb bona salut. Soc coneixedora de l'esforç que implica efectuar aquestes activitats i valoro la constància i l'empenta que hi poseu tots dia rere dia. Per aquest motiu, m'és molt grat compartir aquests moments amb tots vosaltres i veure les cares d'il·lusió que tots avui aquí reflectiu. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. El cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Doneu el cop i tireu. Qui fica menys cops, guanya. Tira aquí, moña, aquí, despacito, no te embales como ahí que has salido siempre de la pista.
Ahí, muy bien. Ahora tira despacito, despacito también y a ver si la dejas por aquí por lo menos, porque ahora no la puedes meter, no le vas a dar efecto. Despacito. Cuidado con la cámara, ¿eh? ¡Ay, bien, bien! ¡Ay, la segunda! No, dale despacio. Si vols, sí. Apunta ya al medio. Moña, bueno, ¿qué vas a apuntar? Bueno, ahora puedes venir recta. Tira recta despacito. Pero ponla plana, plana. Súbete encima. Sí, dale recta, recto, despacio. ¡Ay! Bien, bien, ¿Eso mira. vale? Bueno. 4. 5. 6. No la acompañes. Cayetano, es que no calculas. Eso va bien. ¡Ah! Demasiado fuerte. ¡Anda! Cago en Dios, esta ya le doy de aquí a la fuerza. Aquesta mà, la corda. Más espacio para I aquest braç, espera, aquest braç estirat. Un momentito, ¿vale? No tiramos ahora. Així. I ara baixo, vaig a buscar l'altre peu. Intento. Des del centre, orelles. Suau.